Es van deixar anar, viatgers exposats d'aquesta manera, totalment improvista, estranya. Aquella era una ciutat sobre la qual havien llegit en pàgines de llibres a les biblioteques i a les habitacions silencioses, i ara deixaven de banda els llibres, per trobar-se amb la duresa del carrer, les cares agres, els llavis tancats i silenciats a casa. Però allà hi havia aquell noi, que alçava el cap en senyal de reconeixement, la seva mà, com la de tots els altres, que s'aixecava. El cotxe va girar més endavant. Una bala va espetegar. Amb la confusió, tots es van ajupir, abaixaren el cap i les espatlles en un reflex provocat per la por. La Helen va alçar la mirada vers el cap immòbil del Hans, o l'havien aixecat immediatament després, o no s'havia mogut. El camió va fer un cop de volant cap a l'esquerra i va circular sobre dues rodes. Van aferrar-se als braços i a les mans entre la confusió. Es van adreçar per un instant i després es van refer de l'ensurt. Les avingudes s'eixamplaven més, els plataners, els tarongers, les palmeres. Ara es creuaven amb altres cotxes i feien sonar la botzina 1, 2, 3. S'aturaven perquè els cotxes carregats d'armes poguessin passar a tota velocitat, amb armes que sobresortien com espines. Cada cotxe duia les lletres blanques de la seva organització: UGT, CNT, FAI. El soroll de la trencadissa de llambordes era exagerat a cada cantonada del carrer.